El Pla d'Acció per al 2024 concreta com es posarà l'accent en les polítiques prioritàries per aconseguir una ciutat preparada per al futur. Amb el desplegament del Pla de Videovigilància i la incorporació de nous agents a la policia local, farem una Mataró més segura. En l'àmbit de ciutat cuidadora, seguim apostant pel servei d'atenció domiciliària per tirar endavant un nou projecte de sensorització de les llars i per convertir-nos en referent de l'àmbit amb el Care City Lab que s'està construint al Rengle. També recuperarem el casal de joves de la plaça d'Espanya per convertir-lo en un equipament juvenil de referència i completarem l'ampliació del casal de gent gran de l'Havana. Per aconseguir una ciutat més sostenible i resilient, acabarem la instal·lació de 31 cobertes fotovoltaiques en equipaments. Començarem a executar el Renatura, el projecte per millorar la infraestructura verda i la biodiversitat més ambiciós dels últims 25 anys, i implantarem el nou sistema de recollida selectiva a Vistalegre. Seguirem millorant equipaments esportius com la pista de Cirera. Volem una Mataró més saludable, una Mataró per viure. Facilitarem la construcció de noves promocions d'habitatges públics a la Ronda de Barceló, al carrer de Cosme Churruca i al carrer de la Muntanya. També apostem per una ciutat culturalment rica, amb la Festa Major de les Santes com a exponent màxim. Posarem les condicions necessàries per fer de Mataró una ciutat generadora d'oportunitats, promovent el Tecnocampus com a centre de formació professionalitzadora i impulsant iniciatives innovadores com el Retail Lab i la façana arquitectònica multimèdia de l'espai Mataró Connecta. Tot plegat, refermant el compromís per seguir prestant serveis de qualitat. Millorarem el servei de transport públic amb el nou contracte de Mataró Bus i tirarem endavant el nou centre d'acollida d'animals domèstics. Amb aquest pla d'acció avancem cap a una ciutat preparada per al futur.